Bé, l'objectiu de la moció que avui presentem no és un altre que proposar al plenari, a l'Ajuntament, que es desenvolupin accions i programes, tal com s'explicava en la part expositiva, per la recuperació, dignificació i difusió de la memòria històrica del nostre poble. Entenem des del nostre grup municipal que tenim un deute històric amb moltes persones que amb el seu treball, amb la seva entrega i en molts casos amb la pròpia vida han configurat la realitat que avui té el nostre municipi. La memòria col·lectiva, pensem, és fonamental per entendre i comprendre la realitat del municipi, però també la base més sòlida sobre la que ens cal construir el Sant Pere de Ribes del futur. Aprofitem per presentar aquesta moció, malgrat en altres ocasions hem parlat de la memòria històrica, doncs, perquè coincideix en el temps, diríem que fa menys d'un mes de la reobertura del local i enteníem que era un bon moment per recuperar, era un moment idoni per recuperar i en certa manera, no en certa manera, de forma clara, homenatjar el que fou la Societat d'Agricultors i Obrers. Per explicar una mica, la Societat d'Agricultors i Obrers es va fundar l'any 1919 per un grup de pagesos i menestrals en un Ribes amb una realitat socioeconòmica de forta desigualtat i unes condicions de vida molt dures per les classes treballadores i on el conflicte sobre la propietat i el dret a conreu de la terra marcava profundament les relacions en el si de la comunitat. En aquest context de domini social de les classes propietàries recolzades en l'Església, la creació de la Societat d'Agricultors va significar un revulsiu cultural, social i polític. En poc temps tenia més de 500 afiliats en una comunitat que amb prou feines la conformaven 2.000 habitants. I aquesta grandària marcaria amb la seva activitat l'agenda política, social i cultural amb molt diversa activitat que faria la seva seu, coneguda llavors popularment com el local i que es trobava en el lloc on avui es troba el centre cultural local. Més enllà d'aquesta activitat social i cultural, que com dèiem va modificar moltíssim, va ser una arribada d'aire fresc a una societat molt marcada això per uns dominis històrics i unes formes que marcaven profundament el funcionament de la comunitat. En l'àmbit polític és potser on l'aportació de la Societat d'Agricultors i Obrers marcaria, seria molt més important. Per recordar, fer una mica de trasllat històric a nivell polític, quina va ser l'activitat de la Societat d'Agricultors, dir algunes dades, que el 1922 la candidatura de la Societat d'Agricultors i Obrers obtindria una majoria a les eleccions municipals que permetria el nomenament de Josep Ricart i Rovira, que encapçalava la candidatura de la pròpia societat com a alcalde. Pensem en un entorn marcat per la censura i la persecució i la limitació de l'activitat que podien fer precisament aquells que reclamaven millores i que explica que poc després fos detingut, empresonat, inhabilitat i posteriorment destituït. Tot això amb l'arribada de la dictadura de Primo de Rivera, l'activitat de la societat es veuria molt limitada i, com es recull per diversos treballs, en diverses ocasions els membres de la societat serien perseguits, jutjats per diversa activitat, però sobretot per la seva militància i el compromís amb la justícia social, amb la democràcia i amb la llibertat. Tot això, amb l'arribada de la Segona República, seria un nou impuls a l'activitat de la pròpia societat. En el 31, en les eleccions municipals, tornaria a guanyar la candidatura de la societat i el Joan Quadres Mercè seria nomenat alcalde. Vindrien marcat aquests primers 3 anys del període republicà per anys de lluita, de conquesta de drets socials, per tot el que s'estava produint i que tindria una traslació en els Ribes de llavors en un conflicte obert, com deien, igual que venia sent en els darrers anys, entorn a la propietat i que portaria a lloc a diversos enfrontaments entre propietats i propietaris i els pagesos que donaria fets a llocs com el que va passar en la revolta d'octubre, que marcaria després també com aniria evolucionant tot. De fet, en uns incidents que es van produir llavors, va ser assassinat el propietari de Can Burguera en un enfrontament amb el sometent
i tot això va portar, va ser aprofitat per fer una onada repressiva que acabaria amb tota la Junta de la Societat d'Agricultors a la presó, posteriorment amb l'alcalde i el govern inhabilitat i apartat i el nomenament d'un altre alcalde, és a dir, tot un seguit d'esdeveniments que tenien el seu impacte. La seu de la pròpia societat seria clausurada temporalment fins a l'any 36, que la victòria del Front Popular torna a situar-lo, tornen a guanyar a les eleccions i Joan Quadras és primer alcalde i després seria el Pere Bertran. També els dos de la candidatura de la societat, encara que llavors vinculada a Esquerra Republicana i altres grups del Front Popular que tots junts van configurar l'Ajuntament. Tot això, amb la victòria del franquisme, del bàndol nacional, es posa fi a la història, aquesta breu, potser en anys, però d'intensitat gran de la història de la ciutat d'agricultors i obrers, és declarada il·legal per la dictadura, el seu local és incautat i tancat i així es queda durant molts anys fins que cau. En aquests primers anys de la dictadura, els socis i militants de la ciutat d'agricultors i obrers pagarien molt cara la seva militància d'esquerres i la seva lleialtat a la república. La instauració i el triomf de les tropes franquistes i la instauració del règim feixista i amb la col·laboració de personatges de la dreta local va fer que es processessin, es jutgessin i es condemnessin a més de prop de 80 persones en un municipi de relativa, torna a ser d'un impacte molt important. Com a mínim 7 d'elles van ser executades, condemnades a mort i executades, i ens sembla rellevant fer-ne esment perquè entenem que té la seva importància i sobretot amb aquesta idea que oblidar el que va passar en el passat ens condemna a repetir els errors. Entre aquests afusellats hi havia el que havia estat fins a llavors alcalde democràtic Pere Bertran, 2 regidors de l'Ajuntament, Aleix Guillaumes i Joan Soler, o diversos militants d'altres organitzacions del moment, com Miquel López Blanc, Josep Alemany, Ramon Jaques i Pelegrí Roig. De tots aquests 80, també molts foren condemnats a penes que en alguns casos arribaven fins als 30 anys de presó, obligats a fugir i condemnats a prendre el camí de l'exili, i alguns també, com recullen alguns dels treballs, acabarien en camps de l'Alemanya nazi, on alguns trobarien la mort. Nosaltres entenem que, i així ho defensem, que la repressió franquista en aquests anys que es va cebar d'una forta manera contra aquests homes i dones es feia per l'eliminació de tot unes persones que havien format part d'uns espais que des de l'esquerra, des del republicanisme, havien col·laborat en la construcció d'una societat millor, més digna, més justa i amb més llibertat, una societat més democràtica. I que entenem que després dels 40 anys de la dictadura, però els 40 anys que fa que va acabar la dictadura, però ni la transició, ni en aquests 40 anys hem estat capaços, i això és responsabilitat de tota la comunitat segurament, de reparar, d'homenatjar i de recordar com creiem que seria convenient a persones com aquestes, i avui ens centrem, com dèiem, en la Societat d'Agricultors i Obrers pel fet de la reobertura del local i la seva vinculació amb ells, però que segur que hi ha molts altres capítols o moments de la història que convindria també fer. Nosaltres entenem, com dèiem al principi, que tenim un deute històric amb aquests homes i dones, amb la seva lluita i amb la seva entrega. Si bé és cert que quan la Societat d'Agricultors i Obrers, el 85, quan es va construir i inaugurar el local, en certa manera també es va fer aquest acte de recuperació i dignificació, però també és ben cert que han passat molts anys i que l'oblit i també el fet que en aquells moments, en tot aquest període que va des del 85 fins avui, les investigacions, el que es coneix de tot el que ha passat, ha evolucionat molt. Creiem que és necessari, continua sent molt necessari, fer aquesta acció contínua de recuperació de la memòria històrica. Deia l'historiador local a qui devem bona part de la recuperació de tot això, el Josep Lluís Palacio, en un dels seus fantàstics articles que publicava
mira, un que era de l'any 2003, que els fets històrics més propers han de ser més debatuts, més estudiats, més repensats, criticats, perquè en definitiva condicionen el present, són la nostra riquesa i també el nostre bagatge històric i cultural. I acabava amb ens cal memòria. Crec que aquesta frase resumeix una mica quin és l'esperit de la moció que avui presentem i en aquest sentit només recordar els punts que ja s'han llegit, però sobretot aquesta idea i voluntat que es segueixi treballant en la recuperació de la memòria històrica, la seva dignificació, l'homenatge a aquestes persones que en molts casos van donar les seves vides i que sense el seu treball, sense la seva lluita, possiblement no podríem tampoc entendre la realitat d'avui, i que es faci de forma que també es pugui transmetre a les generacions noves o a tot el conjunt de la població, perquè moltes d'aquestes coses són avui desconegudes per àmplia majoria de la població. Res més. Moltes gràcies.